L'escola de vol per a Pen Organyà neix a principis dels 90, constituint-se així com una entitat pionera en l'ensenyament de la pràctica d'aquest esport. Els millors experts d'arreu del món entrenen en aquest emplaçament abans de les competicions gràcies a les condicions tèrmiques favorables al terreny. Bueno, els orígens aquí a Organyà es remunten pràcticament als inicis del parapent. A la que ja es va començar a inventar això del parapent, gent de per aquí la zona, gent dels Pirineus, doncs ja se'n van a Suïssa a practicar-ho, a descobrir com funcionava, i aquí van venir i ja van començar a volar des de dalt de tot. S'havia de pujar fins a dalt, al desnivell de 1.000 metres, i despegant des d'allà. En aquells inicis no tenia res a veure amb el que vosaltres heu practicat. Sortien des d'allà dalt i pràcticament anaven en paral·lel a la muntanya, baixant, i si arribaven aquí, era just. Des de l'escola volen animar a practicar aquest esport a tota persona que tingui un mínim de força física, però també es dirigeix a persones d'edat avançada i amb discapacitats físiques a través del parapent en tàndem. Lo bàsic és voler fer l'activitat, no? O sigui, si ho fas perquè un amic ho fa o perquè ho fa tothom, no. Això realment no. O sigui, és una activitat que has de tenir algun concepte, ho has vist com es fa, has de tenir una atracció per això de volar. I evidentment el primer que s'ha de fer és provar-ho.